Bon dia a tots i a totes. Com a secretari general de l'Ajuntament i en nom del mateix, dono la benvinguda a les persones assistents a l'acte de constitució de l'Ajuntament de Picanya. Promet per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental del Estat. Molt bon dia. En primer lloc, vull agrair la participació i el comportament cívic i democràtic dels veïns i veïnes de Picanya el passat 22 de maig. Així mateix, felicitar a les regidores i als regidors que formaran part de l'Ajuntament en aquesta legislatura que avui comença i que finalitzarà en 2015. La llei de règim local, en el seu article número 25, diu 25.1. El municipi, per a la gestió dels seus interessos i en l'àmbit de les seues competències, pot promoure tota classe d'activitats i prestar quants serveis públics contribuïsquen a satisfer les necessitats i aspiracions de la comunitat veïnal. El 25.2 senyala un ampli catàleg de matèries en les quals els municipis poden exercir les seues competències. Ampli, amplíssim. L'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, en l'article 59.3, diu: les administracions públiques de la Comunitat Valenciana es regeixen en les seues actuacions i en les relacions amb les institucions de l'Estat i les entitats locals pels principis de lleialtat, coordinació, cooperació i col·laboració. Des del nostre punt de vista, no es pot entendre Picanya, el nostre poble, en el seu desenvolupament i creixement des de 1979 fins ara, si no tenim en compte els articles citats en la llei de bases i en l'Estatut. Les infraestructures i els equipaments, les zones verdes, els carrils bici, els serveis i programes d'educació i formació, cultura, esports, serveis socials, que alguns ara pareix que neguen, s'emmarquen en la idea de canvi i transformació de la societat, de la creació d'oportunitats per a les persones per aconseguir una major integració i convivència. Un poble que sense deixar de ser-ho puga tindre els serveis i equipaments com qualsevol altre de l'entorn europeu. Treballar per la millora permanent de l'entorn i per noves i millors possibilitats per a les persones. És veritat que la millora és constant i és permanent i que la societat contínuament genera noves demandes i apareixen nous problemes que fan que el projecte Picanya no tinga final i que necessitem noves idees per a projectar un futur millor per als veïns i per a les veïnes. Moltes de les realitzacions que fa 30 anys pareixien una utopia, avui són realitat. I són realitat gràcies a la cooperació de les distintes administracions públiques que per això estan: l'Estat, la Generalitat, les Diputacions, la Unió Europea, que en 30 anys han passat per diferents mans polítiques, però amb totes elles ha col·laborat i cooperat l'Ajuntament de Picanya. Fruit de tot això han sigut realitats i projectes importants: col·legis, instituts, centre cultural, poliesportiu, llar de jubilats, centre de salut, mercat, pavelló, etc. i moltes infraestructures necessàries per a un poble modern. No és fruit del capritx de ningú, sinó de l'esforç i el treball de molta gent que ha donat com a resultat la realitat que contemplem quan passegem per els carrers nostres. Pot ser la crisi profunda que patim, derivada de la crisi financera internacional i de la bombolla immobiliària propiciada en Espanya i que ha produït el període de major especulació mai conegut, no ens deixa veure la realitat de 30 anys d'història de democràcia local. A Picanya s'ha produït la major transformació coneguda des de la formació del nostre poble fa més de 700 anys. La qual cosa no vol dir que no hi hagi problemes i que no tinguem preocupacions
que hem de saber encaminar i prioritzar. Però què han dit els veïns i les veïnes de Picanya el passat 22 de maig? Al meu entendre, almenys 3 coses. Que bàsicament estan d'acord amb el poble que tenen. Segurament que prefereixen el model conegut a altres alternatives. Que estan d'acord amb la gestió, amb el seu balanç general realitzat pel grup de govern, tot i això, coneguent la problemàtica actual que ve de la crisi i que té el seu fonament a l'economia. I si m'ho permeten, després de 28 anys i amb humilitat, que estan d'acord amb el seu alcalde. És a dir, que cada 4 anys la ciutadania decideix lliure i democràticament qui prefereix que governi l'Ajuntament i quina formació és decisiva. Per a ser decisius, al meu entendre, fa falta molta coherència, no ser tan contradictoris i uns mínims de serietat. És a dir, també que prefereix el treball i la dedicació a la bronca i a la crispació. En moments com els actuals, val més arrimar el muscle que intentar enderrocar governs. Els ciutadans i ciutadanes, amb el seu vot, canvien a l'alcalde quan ho estimen convenient. I ho vull dir avui així, amb humilitat i perquè crec que la disputa política i l'exercici de l'oposició, que és necessària i legítima, té alguns límits. El del que no tot val i el dret a la dignitat personal. Jo també crec que Picanya no se merece un alcalde que miente i enganya. Per això crec que no així. També hi haurà que aclarir algunes coses de les que s'han dit en la campanya electoral. No és el moment, com dia el representant del Partit Popular. I també algunes de les coses que així ha dit el representant de Compromís, que ha fet el discurs que jo m'esperava, no altre. Sinó que venim avui així a contrastar i a constatar la realitat del poble que tenim i a parlar d'esperança i de futur. Podem esperar i inclús desitjar tot el que diuen els programes dels partits polítics, si deixem de banda algunes incoherències o algunes coses simplement irrealitzables. Almenys una és francament negativa per a Picanya i no obstant coincidien en ella els dos grups de l'oposició. El canvi urbanístic per al casc històric. Des del nostre punt de vista, significa destrossar el centre històric i no és ninguna novetat, que ja apareixia a l'any 1979. Pareix que vaig de pares a fills. Però una qüestió important és de quina font ha d'eixir el finançament per a les realitzacions de les que ens parlen els programes presentats. Pareixeria que no estem en període de restriccions, d'austeritat i de crisi. Per tant, el primer problema de tots els ajuntaments és, és la financiació i clarificació de les competències. Jo no crec que només n'hi hagi un ajuntament de tota la comunitat Picanya, n'hi ha alguns més. Sense això, sense clarificar les competències i la financiació, és difícil, com bé saben tots els municipalistes, mantenir els servicis actuals i pensar en noves inversions. Els ajuntaments estan a l'espera de l'establiment del Fons Territorial de Cooperació Territorial des de 1999, o sigui fa més de 12 anys. Fons que existeix en totes les autonomies d'Espanya, siguen del PP o del PSOE, excepte en la Comunitat Valenciana. I no vull ser demagògic, però aquests dies llegim a la premsa que es va renovar el contracte de la Fórmula 1, al qual es van destinar entre 200 i 300 milions d'euros. Amb aquest fons, simplement, no hi hauria dèficit municipal. Però quins són els problemes actuals de l'Ajuntament i, en conseqüència, què espera el veïnat de nosaltres, sempre al nostre entendre? Primer, exigir el nou finançament i la clarificació de competències que ens permeta tornar a la senda de la inversió
i mantindre la prestació de serveis a la ciutadania. Una previsió de mig i llarg termini en relació al creixement ordenat, amable i tranquil en un horitzó de 2025-2030 d'un poble de 14 a 15.000 habitants, vivenda protegida per a les necessitats de Picanya, soterrament de les vies del tren, peatonalització del centre històric i rehabilitació de carrers i voreres. És a dir, quin poble volem i com volem créixer. I amb més urgència, solució a la desocupació, que és la lacra de moltes persones i famílies que han perdut la il·lusió i l'esperança. Sabem que les polítiques d'ocupació són competència exclusiva de la Generalitat Valenciana. Llei 3/2000 de creació del Servei Valencià d'Ocupació, SERVEF, i que els empleadors són els empresaris. I sabem la situació d'estancament econòmic pel que passa a l'economia espanyola i en particular la valenciana. Però no podem defugir de la realitat social i per això des dels ajuntaments, des de l'Ajuntament de Picanya, venim treballant en polítiques actives de formació ocupacional, d'acompanyament, d'animació a la inversió empresarial que han permès als darrers 20 anys la creació d'ocupació al nostre poble, nous polígons industrials, l'Agència de Desenvolupament, etc. I hem d'estar disposats a trobar noves polítiques per afavorir la creació d'ocupació. És més necessària que mai la cooperació i la col·laboració de les administracions i l'Ajuntament de Picanya. I l'Ajuntament de Picanya no vol defugir d'eixa responsabilitat encara que ens produïsca segurament algun dèficit. A més de tindre en compte multitud d'aspectes novedosos que permeteixen la realització al màxim de les prioritats que es duen al programa municipal en un nou context econòmic i social, volem saludar el moviment del 15M. El jovent veu grans amenaces sobre ells i sobre el futur i proposen millorar les regles de la democràcia amb propostes que hi ha que estudiar i tindre en compte i incloure-les en el debat dels partits de progrés. Valorem positivament les seues aportacions perquè ens faran millors com a societat democràtica. Hem llegit el manifest d'Escola Valenciana pel consens en l'ensenyament plurilingüe de qualitat i volem fer constar l'adhesió del grup socialista al mateix. Els polítics tenim un compromís amb la societat. La política és servei, és dedicació i sacrifici. No tot val per a nosaltres. Els valors de la honradesa, la integritat, la moderació, l'austeritat, la lleialtat, la tolerància respecte als altres, la igualtat, la fraternitat, l'educació, la no discriminació, els valors en definitiva de la moral laica són més necessaris que mai i cal que siguen moral de conducta i compromís per a la nostra actuació. Per tot això, avui vull convidar ací als ciutadans i ciutadanes de Picanya, a totes les associacions i entitats, moltes d'elles presents, a que ens ajuden a racionalitzar, a ser austers per poder continuar mantenint i compartint els serveis i programes actuals que entre tots hem fet possibles al llarg dels anys. I als partits polítics, més enllà de l'oposició i crítica necessàries i del respecte a l'opinió i opcions diverses, que puguem buscar un camí que ens duga a majors quotes de benestar, de convivència i d'integració, perquè estimem el nostre poble. Moltes gràcies.